Tots els llocs, tots els temes, tenen un moment en què són sublims. Tots, fins a la cosa més lletja. Tu pots passar per un carrer cada dia, durant dies i dies i dies, i un dia hi passes una hora i aquella hora és preciosa, aquell carrer, i no t'hi havies fixat mai, no? Jo quan vaig començar a pintar, diguéssim, a mi l'afició em va venir per la meva àvia, que era pintora, una pintora de principi de segle, no? Va néixer el 1910, vol dir que ella li va tocar, pobra, tota la postguerra i tota l'època més dura, no? Però ella, en canvi, va ser pintora sempre. Fins a aquell moment la llum sí que existia, però no era el tema, la llum. El tema eren els personatges, l'escena, no? Això era el tema. Clar, la meva àvia estava influïda per això, llavors ella anava a pintar el natural, amb el cavallet, i anàvem sempre buscant la llum. I jo vaig aprendre una mica amb ella això, aprendre aquesta escola més clàssica dels impressionistes, vaja. El món del vi, en el fons també és una conjunció de dues coses que són molt diferents, no? Una cosa que podries dir com l'estabilitat, que és la part més científica, no? Aquests coneixements o la base que necessites per poder treballar, però després hi ha una part més de lliure interpretació, més artística, que és la part sensorial, amb la qual prens moltes decisions també, no? Igual que quan pintes un quadre. És aquest equilibri entre la tècnica i la creativitat. Sí. La ciutat de Manhattan la vaig començar a utilitzar merament com un tema, com un bodegó molt gran, que en comptes que un bodegó tu pots moure les peces i quan les estàs muntant dius, mira, aquí poso una ampolla de vidre, i al costat poso una poma, i aquí poso un gerro de ceràmica, no? I aquesta combinació de materials la trobes atractiva, no? Pel joc de llums i colors, no? Doncs Manhattan és com si fos aquest gran bodegó, però que s'ha format una mica per l'atzar, no? Perquè, clar, ningú rumia com quedarà la composició. O sigui, aquest edifici que es veu aquí, darrere es veu l'Empire State, i aquí davant aquest de pedra, això no ho ha rumiat ningú, això ha sigut l'atzar que ho ha format, no? És una ciutat que enganxa, per això és potser la ciutat més famosa del món, és una mica com si fos la capital de tots, una mica la capital mundial. Jean Leon li va encantar, va estar aquí vivint també molts anys. Sí, conec la història. De fet, a mi quan em van demanar una etiqueta per una ampolla, el primer que vaig fer va ser al·lucinar. Dic, un quadre de Manhattan per un vi del Penedès. I vaig pensar, no entenc res, no? Després, quan em van explicar la vida i la història de Jean Leon, doncs clar, llavors s'entén tot. I realment és espectacular la vida com tan cinematogràfica, perquè realment la vida seva és com una pel·lícula. Aquesta etiqueta que han fet amb aquestes franges verticals, podem agafar uns fragments, perquè si tu t'hi fixes el quadre és com més llarg, no? I l'etiqueta és més estreta, no? I de seguida ja vaig proposar-los d'aquesta manera, no? Tallant, per exemple, agafant l'Empire State, i veus, al tallar això i partir això amb així, doncs totes aquestes formes geomètriques tenen el seu sentit com a individu, no? Llavors, donava punt per agafar un fragment amb els edificis més importants, aquest trosset d'aquí del Chrysler Building, no? Veus? Talles així, i de vegades, segons com, hasta té més gràcia, no? Jo crec que ha arribat el moment d'obrir-la, no? I de tastar-ho. Sí? Home, i tant, això seria una bona idea, una bona pensada. A veure, doncs ara tu, com a experta, guia'ns una miqueta amb la qüestió més tècnica. Bueno, doncs mira, primer de tot, té molt bon color, color així com de cirera picota, no?
Després unes tonalitats així ja que apareix una mica, una tona així, un to una mica més entre vermellós i teula, no? I és un vi que porta un cert envelliment en barrica i en ampolla. Després és important també olorar-ho, no? Primer de tot, sense agitació i després agitant. I quina diferència s'ha de notar? Perquè a l'agitar també trenques la tensió superficial del líquid i surten altres aromes que potser d'altra manera quedarien més retinguts. Unes notes com de confitura de cirera, confitura de pruna. Hi ha unes notes de torrefacció també molt presents, no? Bueno, de cafè torrat. jo si tu ho dius m'ho crec. Jo noto una olor d'un vi molt bo, Sí. però tots aquests matisos no els hi... A veure, això com a obra d'art, Sí. Per mi sempre costa molt posar paraules a l'art, no? Una cosa que està pensada per tastar-la, no? I, Sí, bueno, sí. a mi em costa molt. Hi ha també unes notes així com de garriga, d'herba seca aromàtica. I fins i tot trobo una mica de nota així com de pagadolça, també. I en boca és un vi que té molta concentració, no? Que té molt de volum, que els tanins són suaus i són rodons, no? És un vi que ja està llest per prendre, no? A vegades amb algunes anyades de Jean Leon necessiten més temps, no? Però amb aquesta realment ara ja trobo que és un vi que està en el seu millor moment de cara a consumir-se. Home, som molt afortunats, tu i jo. Jo crec que hauríem de fer un brindis perquè som afortunats de treballar amb allò que ens agrada, no? I això és un luxe. Home, i tant. És un luxe. Treballar amb el que agrada és una cosa que hauria de poder-ho fer tothom. Sí. Jo inclús m'agrada dir que el que jo faig no m'agrada dir-li treballar, perquè de vegades considero que treballar és quan un té un horari, un jefe, unes obligacions, no? Sí. I jo de vegades no sento ni això, saps? Vull dir que... Bueno, brindem per això. Un brindis per la vida i per gaudir de tot allò que fem, no? Que al final això no és treballar, és gaudir de tota la nostra obra, no? Exacte, i gaudir-ho amb un bon vi encara més. Sí, molt bé.